wir können uns ja in der verlängern. Mhm. Ja, wir können uns später sagen, pass auf, wir nehmen die Julia mit. Wir haben sie selber gefragt. Y aquí tenim el punt de creuament primer que tu has vist, Michel. Aquesta pàgina l'hem atrapat, Doncs ara devem creuar dos que deuen baixar. Hosti, el vermell. El vermell, tu. És únic, És material més històric, encara. Sí. Superhistòric. I aquest és igual que el també, fa un par d'aquests llargs així, però és tot el que hem de dir.